La Federació Catalana d'Automobilisme ha celebrat la gala anual de lliurament de premis als esportistes i entitats corresponent al 2019. L'acte va plegar prop de mig miler de persones a la seu del Consell Català de l'Esport, a Esplugues, en una de les reunions anuals més multitudinàries. La celebració va comptar amb la presència de pilots, organitzadors i representants de clubs. En total, es van homenatjar més de 150 esportistes per les seves actuacions durant el 2019, entre ells Jan Solans, guanyador del Campionat del Món de Ral·li Júnior. La idea principal és seguir en el Campionat del Món. És cert que encara no tenim res tancat, sí que disposem d'un premi que és d'un Ford Fiesta R5 per competir en proves del Campionat de WRC3, però encara estem intentant tancar les ajudes i, a més, per intentar ser capaços d'estar a les proves del Campionat del Món de ral·lis. Josep Bassas, que aquesta temporada disputarà l'ERC3 Júnior, va ser un altre dels pilots destacats presents a la gala. Hem tingut la sort, i jo crec que ens ho hem guanyat, de poder guanyar la beca, i el Rally Team Spain i la Federació Espanyola d'Automobilisme ens donen una beca per anar a córrer a l'IRC, no? l'IRC3. És el campionat que aquest any ha guanyat en l'Efren Llarena, i les expectatives són una mica començar ja el més ràpid possible i intentar fer algun test abans d'anar a la primera prova, que seria Azores, i intentar guanyar el campionat. Nosaltres anem amb idees molt clares, tenim un any per guanyar i anirem a per totes i no ho veig impossible. En el torn de parlaments, Joan Oller, president de la Federació Catalana d'Automobilisme, va destacar els èxits aconseguits pels esportistes catalans i va afirmar que a Catalunya els amants del motor són privilegiats per tenir diverses proves del Campionat del Món. Oller va lamentar que la manca d'ajudes per part de les administracions fa que Catalunya no pugui disposar d'un nou circuit de kàrting des de fa 30 anys. El màxim representant de la federació va mostrar-se disposat a continuar potenciant l'esport de base. Dins d'aquest marc, va destacar l'estrena de la competició de cars elèctrics i va anunciar la continuïtat del Campionat de Catalunya de promoció, que permet al guanyador completar el volant RAC amb una beca de la federació. Crec que és un balanç força positiu en tots els aspectes. Amb l'aspecte del nostre propi esport, seguim incrementant número de participants i de curses amb el nivell habitual. Prova d'això és que la sinistralitat a les nostres curses pràcticament és zero. I això diu molt també dels nostres organitzadors. En quant a pilots, tots els campionats estan anant molt bé. Jo crec que a més hem assolit un bon nivell. Jo penso que com a federació estem fent la feina que ens toca fer, que és la feina de recolzar l'esport de base, i crec que amb molt d'èxit. L'acte va homenatjar pilots que han guanyat competicions internacionals, com Albert Costa, que ha guanyat l'Internacional GT Open, Lucas Cruz, que acaba d'arribar de guanyar el Dakar, o Xevi Pons, Josep Maria Martí, Pedro Hilbrand, Marc Duran i Pol Ros, que han sigut campions d'Espanya amb les seves especialitats.